Bona tarda, Gemma. Així com deies, està a punt de començar aquesta sessió ordinària del ple que correspon al mes d'octubre. Es preveu, entre d'altres, aprovar el calendari laboral de 2024 o una modificació de representants dels consorcis de l'Espai Natural de Gallecs i del sector de Can Filua. Entre els punts de l'ordre del dia més destacats també està l'aprovació de 4 mocions. Us sentim ara de la veu de l'alcaldessa que obre el ple, Isabel García. Molt bé, doncs molt bona tarda, benvinguts, benvingudes a la convocatòria del ple de la corporació del mes d'octubre. Entrem a la part de l'ordre del dia, la part resolutiva. Tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 11/2023 i de l'extraordinària 12/2023. Alguna qüestió respecte a les actes? Doncs els donem per aprovades. Passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals amb l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 36/2023. Té la paraula el ponent. Senyora alcaldessa, regidora, regidors, ciutadans, ciutadanes de Santa Perpètua, molt bona tarda. Estem davant d'una modificació pressupostària d'import 273.615,49 euros que atendrà a diferents millores a les dotacions pressupostàries. Començo per la més gran, 134.000 euros necessaris per donar cobertura a diferents serveis municipals en matèria d'energia elèctrica. D'altra banda, també 25.000 euros que destinarem a la nova instal·lació, als drets de connexió a la nova instal·lació de el parc solar de les Alzies. Disculpin, estava una mica despistat. Seran només 25.000 euros per la drets de connexió del parc solar, perquè hem tingut la sort de que Endesa ens accepti la connexió a una torre de mitja tensió que tenim molt a prop de la mateixa finca, de la finca de les Alzies, i això ens permet aminorar molt aquesta despesa. D'altra banda, també fem una aportació, en aquest cas, de 23.000 euros dins del marc de les inversions en abastament d'aigua potable i 50.000 euros per millorar dotació de manteniment i instal·lacions en edificis municipals. A part d'aquests 134.000 euros que els he dit abans, 273.615,49. Gràcies, regidor. Alguna qüestió? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Vox i Ciutadans. Passem al següent punt, que és l'aprovació del Pla Plurianual del Servei d'Organització i Recursos Humans. Té la paraula el ponent. Ai, perdoni, disculpi. Estem davant del Pla Plurianual, com ha dit la senyora alcaldessa, del Servei d'Organització i Recursos Humans. És necessari aquest document de caràcter tècnic perquè l'Ajuntament continuï puguem formular l'oferta pública d'ocupació en el procés d'estabilització que venim endegant des de l'any 2021. És un procés important de l'estabilització del personal dels ajuntaments, de les administracions públiques en general. En aquest cas ja saben que l'objectiu és quedar-se per sota del 8% de temporals i en tot cas, com ja vam explicar a la comissió informativa, estem davant d'un pla de caràcter tècnic que serveix, que té un objectiu, que és que puguem concórrer a l'oferta pública extraordinària d'estabilització a l'exercici 2023, com estableix la pròpia llei de pressupostos. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta s'aprovava amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya, el grup municipal de Ciutadans i les abstencions dels grups municipals Popular i Vox. Passem al tercer punt de l'ordre del dia d'aquesta comissió, que és l'aprovació de l'increment de retribucions del 0,5%. Endavant, regidor.
El 0,5% bé establert en llei de pressupostos era una possibilitat vinculada a l'oscil·lació de l'IPC. Estem en situació que l'IPC encara està alt i la pròpia llei de pressupostos estableix aquest element corrector per tal que el personal de les administracions públiques no perdi poder adquisitiu, i el que fem és donar compliment a un mandat legal, en aquest cas la llei de pressupostos de l'Estat per aquest any 2023. Alguna qüestió? Senyor Kevin Romero, té la paraula. Sí, gràcies. Només per manifestar que nosaltres votarem a favor per, com ha comentat el ponent, perquè ve determinat per la llei superior estatal. Molt bé, doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és el calendari laboral 2024. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Com cada any, més o menys per aquestes dates, aprovem el calendari laboral que ha de regir l'any vinent. És, com diu la pròpia proposta, el calendari es negocia amb la mesa de negociació. L'objectiu important és establir les hores que es treballarà a l'Ajuntament l'any 2024, els dies festius, els que són recuperables, els que no són recuperables, els festius establerts pel mandat de l'ordre de la Generalitat, de la Comunitat Autònoma, i els dos festius que estableix l'Ajuntament de Santa Perpètua. Recordaran que l'Ajuntament de Santa Perpètua, el personal, treballa 35 hores setmanals, amb un total de 5, en aquest cas, l'any 2024, que és un any de traspàs, any bisiesto, tindrem 1.512 hores, altres anys estem més a prop de les 1.500. Alguna qüestió al respecte? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és la modificació de representants dels consorcis de l'Espai Natural de Gallecs i del sector de Can Filuà. Endavant, té la paraula el ponent. Moltes gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a tota la corporació, als treballadors de l'Ajuntament i a tota la ciutadania present a la sala de plens i a la que ens escolta a través dels mitjans de comunicació. Aquest punt té com a objectiu proposar la modificació de representants de l'Ajuntament, els consorcis de l'Espai Natural de Gallecs i el consorci del sector de Can Filuà. Com tots vostès són coneixedors, a l'inici d'un nou mandat es prenen els acords per designar la composició de les comissions informatives municipals, així com els dels representants dels òrgans col·legiats i a institucions supramunicipals. El ple municipal del 29 de juny, per aquest motiu, es va designar la pròpia alcaldessa, a mi mateix, el tinent d'alcaldia Adelino Macías i a la directora de Planificació Urbanística i Avaluació Ambiental Estratègica, senyora Teresa Mira, com a vocals de l'executiva del Consell General del Consorci Urbanístic de Can Filuà. En tot cas, la directora de Planificació Urbanística i Avaluació Ambiental i Estratègica ha de ratificar el càrrec de gerent del consorci, i aquest no és compatible amb les funcions de vocal del Consell General. Per aquest motiu, proposem substituir a la senyora Teresa Mira per al regidor d'Urbanisme, senyor Jordi Navarro, com a vocal del Consell General del Consorci. Igualment, respecte al Consell General del Consorci del Parc Natural de Gallecs, es van designar com a representants a la regidora de Medi Ambient, senyora Jèssica Jiménez, el regidor d'Urbanisme, senyor Jordi Navarro, i a mi mateix com a regidor en competències delegades de coordinació de política transversal dins de l'àrea de territori i acció climàtica. En tot cas, tenint en compte que els principals àmbits de discussió política, gestió i planificació relacionats amb el Parc Natural de Gallecs són la defensa política per part del nostre Ajuntament de la gestió i protecció mediambiental de l'Espai Natural de Gallecs, trobem adient i necessari que els responsables polítics directament relacionats amb aquests àmbits, ell i la regidora de Medi Ambient i d'Urbanisme, estiguin assistits i assessorats de la millor manera possible en les reunions i executives per al comandament municipal i expert tècnic, la directora de Planificació Urbanística i Avaluació Ambiental Estratègica. Així doncs, proposem substituir-me a mi mateix, per la senyora Teresa Mira com a representant del Consell General del Consorci del Parc Natural de Gallecs. Gràcies, regidor. Alguna qüestió, algun comentari al respecte? Doncs passem la proposta a aprovació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada per unanimitat.
Passem, doncs, a la part de mocions, que la primera moció és la moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular, Vox i Ciutadans, davant els efectes negatius de la sequera en l'arbrat urbà. Té la paraula la ponent. Endavant, regidora. Molt bona tarda, companys, companyes i ciutadans que estan aquí o ens segueixen per les diferents vies de comunicació. I gràcies, alcaldessa. Avui portem a ple la present moció defensada pels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit Socialista de Catalunya, Partit Popular, Vox i Ciutadans, i que tracta sobre els efectes negatius de la sequera a l'arbrat urbà. És per tots i totes evident el canvi climàtic que estem patint, i des de fa anys. Les temperatures extremes d'aquest estiu, la sequera que perdura 3 anys gairebé ininterrompudament, els episodis de calor fora del període estival i la magnitud dels fenòmens climàtics que cada cop són més forts i devastadors. És, per tant, de vital importància que les polítiques es creguin en aquesta direcció, la de frenar aquest fenomen cada cop més evident. Aquest fenomen té un efecte molt directe sobre la vegetació urbana. Aquests anys de sequera ha fet que els nostres arbres s'exposin a una situació d'estrès hídric i això té greus conseqüències. Per una banda, la seguretat. Si l'arbre s'emmalalteix, té risc de caiguda. Tots sabem el que va passar a l'agost d'aquest any amb la caiguda de la palmera al barri de Raval, on va morir una ciutadana. El segon motiu és que a causa de la sequera podem acabar per perdre massa del nostre arbrat i això implicaria perdre capacitat de captació de gasos d'efecte hivernacle, ja que els arbres són necessaris per la producció i alliberament d'oxigen, però també per ser absorbidors de contaminants. Per tots aquests motius es presenten els següents acords. Primer, realitzar una diagnosi de l'estat de l'infraestructura verda del municipi de manera prioritària dels arbres, per tal de valorar les mesures d'urgència a prendre i aquelles altres que puguin ser de caràcter estratègic. Segon, garantir el rec de supervivència dels arbres de més interès i vulnerables, tot ajustant-se a les prescripcions que es recullen al pla de sequera, assegurant la disponibilitat i l'ús de l'aigua regenerada en qualsevol circumstància, i en especial en situació d'emergència, cas en el que és obligat per aquests usos. Tercer, traslladar aquests acords al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, al Ministeri per a la Transició Ecològica i Repte Demogràfic i les entitats municipalistes. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Aquesta secretària està subscrita per tothom, per tant, no cal passar a votació. Molt bé. Passem a la següent moció, que la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, PP i Vox, per l'aplicació immediata de la regulació dels preus de lloguer contemplada en la Llei Estatal d'Habitatge 12/2023. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies de nou, alcaldessa. Doncs proposem la votació, a votació la moció que presentem als grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, PSC, Partit Popular i Vox, per l'aplicació immediata de regulació dels preus de lloguer contemplada a la Llei Estatal d'Habitatge 12/2023. El passat 26 de maig va entrar en vigor la Llei per el dret a la vivienda, una llei que marca un punt d'inflexió i un avenç molt important en matèria d'habitatge. Entre altres mesures, cal destacar la regulació dels preus del lloguer, entre d'altres moltes mesures que implica aquesta nova llei. Aquesta llei, que ha trencat amb la lògica dels últims 40 anys en els quals les polítiques d'habitatge s'han basat en la venda del sòl públic i en posar catifes vermelles a la banca, els fons i les constructores que han pogut especular com no s'ha fet mai a cap altre país d'Europa a costa de vulnerar un dret fonamental i constitucional com és el del dret a l'habitatge. Com deia, un dels temes claus d'aquesta llei que cal aplicar urgentment és la regulació del preu dels lloguers, regulació que, com tots els veïns i veïnes de Santa Perpètua coneixem, aquest Ajuntament ja va fer declarant-se com a àrea del mercat d'habitatge tens per regular el preu del lloguer a la nostra ciutat i que, per raons polítiques, el Partit Popular va recórrer la llei catalana davant el Tribunal Constitucional, deixant sense efectes la regulació del preu del lloguer als municipis catalans. La Generalitat de Catalunya ja ha realitzat els tràmits necessaris per poder aplicar la regulació reclamant com a zones de mercat tensionat a 140 municipis catalans, entre els quals es troba el municipi de Santa Perpètua. Actualment, però, l'aplicació de la llei es troba bloquejada pel Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, no reconeixent l'índex de preus català.
Per tot l'exposat, els grups municipals sotassignants proposen al ple municipal de Santa Perpètua l'adopció dels següents acords. Primer, exigir al Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana la publicació immediata de la resolució de les zones de mercat tensionat per fer efectiva la regulació dels preus al nostre municipi i aturar les pujades abusives. Segon, instar al Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana a acordar amb la Generalitat la utilització de l'índex de preus de lloguer autonòmic, tal com ja es va fer amb la llei 11/2020 de 18 de setembre de la Generalitat de Catalunya de mesures urgents en matèria de contenció de rentes en els contractes d'arrendament d'habitatge. Tercer, traslladar aquests acords al Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, al Departament de Territori de la Generalitat de Catalunya i a les entitats municipalistes, la Federació de Municipis de Catalunya i la FEMA. Moltes gràcies, regidor. El senyor Kevin Romero, de Ciutadans, que no l'havia subscrit, vol fer alguna aportació? Passem a votació. Endavant, regidor. Sí, gracias alcaldesa y gracias al ponente. Sabe que hemos discutido muchas veces sobre este tema y no le sorprenderá si le digo que nosotros votaremos en contra de esta moción, como votamos en contra de la aprobación de esta ley de vivienda, la 12/2023 en el Congreso y posteriormente en el Senado a principios de año o a mediados de este año. Como bien saben, la regulación de los precios de alquiler no beneficia a absolutamente nadie. Como ha quedado demostrado en ciudades donde se ha aplicado durante años, como Berlín o como en Barcelona, no tengo datos concretos de Santa Perpetua de cómo afectó, si es que llegamos a tener medidas de lo que pasó, pero esta regulación, lejos de solucionar el problema, lo que hace es que lo agrava, habiendo aumentado en Barcelona los alquileres un 25,7% en 2022 y habiendo reducido el mercado de alquiler un 20% debido a esa inseguridad jurídica que crea entre los propietarios. Y por estos motivos pues votaremos en contra. Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Vox i el vot en contra del grup municipal de Ciutadans. Passem a la següent moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes per la resolució pacífica del conflicte entre Palestina i Israel i el respecte a la legalitat internacional. Té la paraula el ponent. Endavant. Gràcies de nou, alcaldessa. Aquesta vegada, malauradament, impulsem una moció per tal d'expressar el posicionament polític de l'Ajuntament de Santa Perpètua sobre el conflicte armat i polític de la guerra a Palestina. Malauradament, portem a defensa aquesta moció perquè no ha existit consens a la Junta de Portaveus, on els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra i PSC hem treballat per posar-nos d'acord en presentar un posicionament dur i contundent respecte al conflicte, és cert, però hem estat capaços de redactar un posicionament explícit però just i transparent, complex en factors, però simple en la causa, exactament igual que la causa de Palestina. Reconeixem amb aquesta moció que qualsevol atac dirigit cap a la població civil és un acte terrorista que s'ha de condemnar, vingui de qualsevol moviment polític armat o directament d'un estat. Condemnem els atacs perpetrats per la branca armada de Hamas dirigits a la població civil d'Israel, alhora que reconeixem el context polític d'opressió que pateix el poble palestí denunciant la violació constant dels drets humans a Palestina i a la Franja de Gaza i a l'incompliment de desenes de resolucions de la ONU per part de l'Estat d'Israel. Alhora que demanem un alto el foc immediat, que l'Estat d'Israel faciliti l'entrada retenida de l'ajut humanitari a la Franja de Gaza i que reprengui la pau i el dret internacional com a única via de coexistència i resolució del conflicte resolvent els següents acords. Primer, exigir el cessament dels bombardejos i un alt el foc a Gaza, denunciar els plans de setge i aïllament total i la invasió terrestre que està perpetrant el govern d'Israel. Segon, condemnar els crims contra civils, els cometi qui els cometi, rebutjar els atacs atroços que ha llançat la facció terrorista de Hamas contra la població civil israeliana, així com la represàlia massiva i indiscriminada sobre la població de Gaza que està fent l'exèrcit israelià. Tercer, exigir a l'Estat d'Israel el fi de l'ocupació de territori palestí i el compliment de les resolucions de les Nacions Unides. Quart, defensar la resolució de dos estats que permeti conviure israelians i palestins en els seus respectius estats, amb les fronteres de 1967, d'acord amb la Declaració de Principi d'Acords d'Oslo i les resolucions 242 i 338 de Nacions Unides. Cinquè, demanem a les autoritats israelianes que aixequin el setge a Gaza, tot garantint-ne l'arribada de l'immigració
aliments, aigua i electricitat, subministraments mèdics i ajut humanitari. Igualment, que reverteixi l'ordre a la població civil d'abandonar la franja de Gaza, provocant així el trasllat forçat de població fet penat segons el dret internacional. Demanem l'alto el foc i l'establiment d'un corredor humanitari per assegurar la sortida de la població civil més vulnerable, especialment menors, ferits, crítics, així com gent gran, per permetre l'entrada d'ajut humanitari. Sisè, remetre aquests acords al Consolat d'Israel a Barcelona, al Departament d'Acció Exterior i Unió Europea de la Generalitat, al Ministeri d'Exteriors d'Espanya, als grups polítics del Parlament Europeu, Congrés, Senat i Parlament de Catalunya i a l'Associació per la Solidaritat de Santa Coloma de Cervelló. Gràcies, regidor. Abans de passar a votació, el grup del Partit Popular volen... El grup de Vox volen dir alguna cosa? Sí. Sí, sí. Muchas gracias, alcaldesa. Votaremos en contra porque queremos que se condene firmemente el terrorismo islamista. No queremos que se mezcle la causa de la población palestina con el terrorismo, como hace la izquierda, y que se blanquee la violencia. La condena del terrorismo debe ser de todos y sin complejos. Queremos que en este pleno se hable de Santa Perpetua, no de conflictos internacionales, como si esto fuera la ONU. No queremos hablar de dos estados o de soluciones a algo que el derecho internacional debe hacer. Queremos que se corte el grifo a la financiación a toda organización que no tengamos claro que destine los recursos que mandamos desde toda Europa a ayuda humanitaria y también a la Autoridad Nacional Palestina, por corrupta e ineficaz. Cero diálogo con el terror y nuestro firme condena a toda acción que termine con la vida de víctimas civiles inocentes. Señor Kevin Romero. Sí, gracias, alcaldesa. Mire, su moción empieza mal, continúa peor y la verdad es que acaba fatal, puede acabar fatal. Comienza diciendo que se ha iniciado, como cuando empieza a llover, un agravamiento del conflicto entre Palestina e Israel. Mire, no, lo que ha pasado aquí es que la organización terrorista Hamas perpetró un ataque masivo contra objetivos principalmente civiles al sur de Israel, provocando miles de víctimas mortales asesinadas con una crueldad inhumana, miles de heridos y centenares de secuestrados. Y continúa peor porque este texto rezuma antisionismo por todos los lados, porque equipara al Estado de Israel con una organización terrorista. Lo acaba de hacer usted ahora también en su discurso, porque no difiere entre Hamas y los palestinos que sufren a Hamas y desearía liberarse de estos bárbaros, y porque justifica los ataques cometidos por Hamas contra el Estado de Israel. Y puede acabar fatal, porque apoyando y dando por buenos ese tipo de postulados antisionistas no dejan de dar alas al antisemitismo que 100 años después vuelve a aflorar, que ya estamos viendo por las calles de Europa, con viviendas y comercios señalados por el origen y la religión de sus propietarios, como en Alemania hace más de 100 años. Y no hace falta irse muy lejos. Aquí mismo en Barcelona hemos podido ver este fin de semana cómo han sido atacados comercios regentados por judíos. Y votaremos en contra, evidentemente, porque no seremos cómplices de esto. Passem la votació la moció a votació. Vots en contra? La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, els vots en contra del Grup Popular, de Vox i de Ciutadans. Passem a la següent moció, que presenta el grup de Ciutadans, de moció de suport de les víctimes a l'atac terrorista a Israel i del conflicte a Gaza. Té la paraula el ponent. Bueno, sí, abans de començar la defensa m'han dit que li ha de donar al secretari, tot i que ha rebut ja per mail aquesta tarda, igual que la resta de grups, algunes esmenes que hem fet, sobretot els punts d'acord, ho heu pogut llegir tots. Y ahora sí que paso a defensar la nuestra moción, que básicamente hemos presentado una moción de apoyo a todas las víctimas, las del ataque terrorista sufrido por Israel y las del conflicto que se vive en Gaza desde hace años, no desde el sábado 7. Y miren que habría sido fácil ponernos de acuerdo en la parte humanitaria que atañe esta cuestión, pero su inmovilismo, ya marca de la casa, ha impedido que esto pudiera suceder. Nosotros, evidentemente, lo he comentado por encima en la justificación anterior, tenemos unas líneas rojas que no podemos dejar de defender. Lo primero es condenar el ataque terrorista, porque es un ataque terrorista perpetrado por Hamas sobre Israel. En segundo lugar,
reconocer el derecho que tiene Israel a defenderse de estos ataques terroristas indiscriminados sobre su población, evidentemente dentro de los límites que marca el derecho internacional. Y, en tercer lugar, a diferenciar entre la población palestina y sus aspiraciones nacionales, que son legítimas, y las aspiraciones del grupo terrorista Hamas, que no representan a la totalidad de los palestinos, ni mucho menos defiende sus intereses, sino que los usa como escudos humanos para hacer lo que ellos consideran una guerra santa contra los judíos, contra Israel y, en definitiva, contra Occidente. Y, por cierto, para el que no lo sepa, Hamas es el acrónimo en árabe de Movimiento de Resistencia Islámica. Se fundó en el año 1987, siendo sus objetivos fundacionales nada más y nada menos que la destrucción de Israel y la creación de un Estado Islámico en toda esa región. Y esto es así, esto no me lo invento yo, y lo digo para esos que creen que los objetivos de Hamas son la paz y el bienestar de la gente o alguna bella causa, para esos que se niegan a llamarlos terroristas, para esos que se creen que el terrorismo, que el territorio gobernado por Hamas, esa franja de Gaza, se respeta los derechos humanos, y nada más lejos de la realidad, ninguna diferencia con lo que ocurre en Irán, en Afganistán o en Arabia Saudí, por poner algunos ejemplos. Y volviendo al contenido de nuestro texto, evidentemente, también defiende, como no podría ser de otra manera, que se garantice la protección de la población civil, que se garantice la llegada de ayuda humanitaria, así como la atención médica. Y, sinceramente, les he de reconocer otra vez que pensaba que nos podríamos poner de acuerdo, pensaba que, por lo menos aquí, centrándonos en la parte humanitaria de la cuestión, llegaríamos al acuerdo. Pero han optado ustedes, señores del Gobierno, por seguir utilizando políticamente, lo ha comentado también en su discurso, políticamente este conflicto internacional. ¿Alguna cosa a dir, senyor Santiago Delgado? Senyora Julia González? Senyor Pere García? Senyor Pere García? Senyora Laura Oliver? Senyor Sergi Hernández? Endavant. Sí, jo, primer de tot, li demanaria respecte, perquè quan vostè diu que amb aquests posicionaments promovem l'antisemitisme, jo li recordo que la meva formació política, que és elevada al sud, va alliberar París del feixisme. ¿Vale? En segon, he de reivindicar la política de cooperació internacional impulsada des del municipalisme com a actors de pau. Els ajuntaments, senyor Romero, tenim molt a dir en promoure la política internacional i la cultura de pau. I per això reivindiquem aquests posicionaments polítics. Quan vostè parla d'immobilisme, jo li recordo que vostè va presentar una moció que no té res a veure amb aquesta que ha presentat avui a les 4 de la tarda. L'exposició de motius sí, segurament ens haguéssim pogut posar d'acord, però els acords que vostè plantejava eren totalment alineats amb la política d'extrema dreta imperialista i que vulnera els drets humans per part de l'Estat d'Israel, que van en contra, aquest dret internacional, a les resolucions de Nacions Unides. De fet, hi ha un conflicte diplomàtic ara mateix obert entre el govern d'Israel i les resolucions de Nacions Unides. Jo no entraré a valorar la moció presentada per al seu grup, només citaré l'inici d'un discurs que va fer un gran estadista ara fa molts anys a Nacions Unides, que començava dient que a menudo se hablan de los derechos humanos, pero hay que hablar también de los derechos de la humanidad. Quan parlem de drets humans, el que cal ser és objectiu, reclamar els drets i la dignitat humana per sobre de tot, per damunt dels interessos econòmics i geopolítics de qui els demana o de qui els vulnera. Per aconseguir la pau i la justícia mundial, els drets humans han de ser una norma per tots, no una eina ni un instrument polític sota el control dels estats poderosos per justificar interessos i les seves guerres. Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? La moció ha estat rebutjada en haver obtingut els vots a favor dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Vox i Grup de Ciutadans, i els vots en contra dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana. Passem a la part de control. D'alcaldia hi ha la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern. Algun comentari al respecte? No? Doncs passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals amb un primer punt de l'ordre del dia, que és donar compte del Pla Anual de Control Financer 2023 elaborat per la intervenció municipal. Endavant, regidor.
Moltes gràcies, senyora alcaldessa. És un dels temes més importants, possiblement, del funcionament de l'Ajuntament. Nosaltres, la nostra acció municipal està subjecta al control, com ja saben vostès, de la funció interventora, de l'interventor i el seu equip, de l'interventor de l'Ajuntament, i el que fem és donar compte del pla de control permanent i d'auditoria pública pel que fa a l'àmbit de l'activitat econòmica, la patrimonial i la financera de la corporació municipal. Paraules? Doncs passem al següent, donar compte dels informes de fiscalització de la intervenció i el següent, que són els decrets d'alcaldia. Endavant, regidor. Sí, disculpin, és l'habitual dels diferents plenaris, els informes de fiscalització, els informes de l'ordinària fiscalització i també els informes, en aquest cas, dos informes que s'han de traslladar a subsanació de defectes, tenen un reparament i que són els que diu la pròpia proposta. En aquest cas és un informe relatiu, un expedient, disculpin, relatiu a subministrament de taules per la remodelació de la granja Sol de Vila, dins de la granja Sol de Vila, i una del servei de poda d'arbres de gran format, que en el seu moment es va fer la subsanació de la deficiència i es va donar compliment, en aquest cas, al que diu la pròpia legislació i formalitzar les contractacions. Algun comentari? Doncs passem al punt número 7, assumptes sobrevinguts no n'hi han, i tenim el 8 i el 9. El 8 són precs. Hi ha algun prec per part d'algun regidor o regidora? Senyor Joan Martínez, té la paraula. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. En el ple de mes de juliol vam sol·licitar a la Regidoria de Salut un informe i una sèrie de qüestions que encara no han tingut resposta. Informe de control de plagues, específicament de paparres, quin tipus de plagues es controlen, amb quina freqüència, quan va ser el darrer control que es va fer i en quins àmbits. El nou ROM estipula que les preguntes poden ser contestades al mateix ple o de forma motivada en el següent. També dona l'opció que les preguntes siguin contestades per escrit en el termini màxim de 15 dies. Entenc que les preguntes que vam realitzar van ser tècniques i era difícil obtenir respostes en el mateix ple de juliol. Per tant, vostès tenien dues opcions, o per escrit o en el ple de setembre. No ha estat així. I l'informe que es va demanar tampoc l'hem rebut. Per tant, al igual que en el ple anterior vostès em van recriminar no complir amb el ROM, tot i demostrar-se que sí complia, demanaríem que vostès compleixin amb el ROM. Gràcies. Té la paraula la senyora Olga Valenzuela. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Mi ruego es como ejercicio de transparencia y con la intención, si es posible, de que los demandantes de pisos de alquiler del edificio de jóvenes tengan una idea de la posición que ocupan y puedan comprobar su avance o no en esta lista. Les solicitaría que, si es posible, se publicara la lista de demandantes por orden para ver cómo sigue la adjudicación. Evidentemente, preservando la identidad por datos personales, faltaría más, por protección de datos. Ello arrojaría luz a los demandantes que ven que, bueno, de una manera aparente hay una rotación, pero que a ellos nunca les tocan y, bueno, es una demanda que por la calle te preguntan muy a menudo. Gracias. Gracias, regidora. Té la paraula la senyora Sandra Gómez. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Doncs té raó, li demano disculpa perquè realment aquest informe no li ha arribat. De seguida que puguem li farem arribar. Ara em comprometo de fer aquest seguiment. Però, per altra part, sí, estaria bé que també diguessi que personalment la regidora de Salut sí es va posar en contacte amb vostè per explicar-li com estava el tema de les paparres. Amb el tema, inclús, posar-me en contacte amb el regidor de socialista de Polinyà. Tot això li vaig comentar amb un correu. I també m'agradaria que es digui una cosa i es digui l'altra. Sí que és veritat que no hem complert amb el que diu el RON per diferents motius, ara crec que no venen al cas. Li demano disculpa, torno a dir-li, però sí té un correu de la regidora donant-li explicacions de la seva pregunta. Gràcies. Té la paraula el senyor Sergi Hernández.
Sí, senyora Valenzuela, jo li agraeixo moltíssim aquesta proposta. És un dubte, inquietud que moltes de les persones que estan inscrites al registre sol·licitants ens fan saber sovint. Entenc que és difícil fer publicació una llista per tema de protecció de dades, en tot cas farem la consulta. Si hi ha alguna manera de que sigui compatible la publicació de manera pública, no?, perquè les usuaris i usuàries tinguin una estimació de l'estat de la llista. Sí que és cert que és una llista que... una llista d'inscrits, no?, que pateix moltíssimes variacions freqüentment, per tant hi ha un període, no?, establert per la renovació, i en tot cas he de dir que totes les persones que tinguin en el dubte d'una estimació de la posició, si s'adrecen a la unitat d'habitatge, nosaltres, però en tot cas recollim la seva proposta i farem la consulta. Gràcies, regidor. I passem ja al darrer punt de l'ordre del dia, que són preguntes. Hi ha alguna pregunta per part del regidor? Vol fer algun comentari, senyor Martínez? Endavant, doncs. Bé, no tinc constància. Jo tinc un correu, exactament sí, el tinc aquí davant, que vostè s'ha acomiadat de vacances, si vol llegir literalment el que diu, però vaja, que després de vacances ja tindré un retorn. No tinc cap altre correu. En tot cas, jo pregaria que una vegada acabat el ple, doncs aclareixin aquest tema i, en tot cas, doncs, si hi ha algun correu, se li faci arribar que no hi hagi hagut algun problema a l'enviament o que vostès ho parlin i ho aclareixin. Perfecte. Alguna pregunta? Senyor Pere García, endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bueno, jo faré una pregunta que després porta un prec, però és que per separat no tenien sentit, per això aprofitaré el moment. I la meva pregunta va en relació a la moció sobre els efectes negatius de la sequera amb l'arbrat urbà, en què l'acord primer diu que s'han de realitzar una diagnosi de manera prioritària específica pels arbres. A Santa Perpètua no hem tingut, afortunadament, cap desgràcia personal per aquest motiu, però sí que hem patit caigudes de branques de tamany important amb danys materials durant el que va d'any i abans de la sequera. I voldria saber si s'està fent aquesta diagnosi i, si no, quan tenen previst posar-la en marxa. I en el cas que s'hagi fet o es posi en marxa més endavant, demanar-los que un cop estigui realitzada ens facin arribar còpia de l'informe. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Jèssica. Endavant, regidora. Gràcies. Doncs sí, afortunadament no hem patit cap incident amb danys humans, però sí que hem patit incidents amb danys materials. Doncs, com posa aquí, començarem a realitzar la diagnosi i el que demana, el que entenc que demana és l'informe, no? Perdó, si és, o sigui, el que demanem és quan es començarà a fer aquesta diagnosi, perquè ja hem tingut aquests caigudes de branques ja fa temps, no podem demorar més, i més ara amb la sequera el risc crec que pot ser superior, amb la qual cosa és saber en quina data, no dic la data exacta, sinó aproximada, posaran en marxa i un cop tinguin l'informe que ens el facin arribar. Gràcies. Jo la data actualment la desconec, però em comprometo a averiguar-la exactament i enviar-li per correu electrònic el més aviat possible. El regidor sembla que té alguna informació, si la vol donar, de manera molt breu, sisplau. Sí, a complementar la meva companya, sabeu que és una moció que està a cavall de medi ambient i de canvi climàtic, dir-vos que, com vostès saben, dins de les accions previstes que s'han designat a la Comissió de Seguiment de Sequera, l'Ajuntament de Santa Perpètua va mantindre el rec als arbres i a la massa arbustiva per mantindre el suport vital de l'arbrat, i que, per tant, malgrat, com diu la regidora, que es pot impulsar un estudi, l'Ajuntament treballa amb una diagnosi constant amb els serveis de jardineria i les empreses contractades per fer manteniment de poda dels arbres. És a dir, quan els tècnics municipals fan alguna identificació d'algun arbre que es troba en un estat de situació compromesa, per dir-ho així, l'Ajuntament actua amb la màxima celeritat possible. Per tant, l'elaboració d'aquest informe és un suport per tindre un coneixement amb més profunditat de l'estrès que estan patint la massa arbustiva i l'arbre del municipi, però en tot cas hem de dir que com a Ajuntament no hem retirat el rec dels arbres durant el període de sequera.
Molt bé, moltes gràcies. Amb aquest punt s'acaba, s'aixeca el ple, però demanaria que... Perdó, regidora? Sí, perdó. Pensava que feien primer precs i després preguntes. Sí. Jo no he demanat hora. No he... Ai, no he demanat hora, no. Estem acostumats a demanar hora. No he demanat per preguntes, no ho he sentit. Pensava que estàvem als precs. No, el senyor Pere García, hem passat a preguntes, però endavant, si té una pregunta, endavant. Endavant. Disculpeu, eh? Ai, que és... Vale. Gràcies, alcaldessa. Nuestra senyora... Ai, nuestra senyora, Dios mío. Puede que me vaya a dormir ya. Nuestra pregunta es también hoy para el regidor Sergi Hernández, que es el responsable en materia de vivienda. Acabamos de suscribir una moción para regular el precio de alquiler de la vivienda, una moción que en intenciones, pues como la mayoría de las mociones, está muy bien, porque aquí en Santa Perpetua tenemos unos alquileres desorbitados, inaccesibles, me atrevería a decir vergonzosos, y ni mucho menos podemos llamarlos de protección oficial, como ha sido, por ejemplo, con la última promoción que se ha construido en Can Filuà, unos alquileres de 935 euros mensuales. Estas viviendas de protección oficial solo tienen el enunciado. Afirmamos que Santa Perpetua tiene suelo edificable y también que tenemos capacidad económica. Prueba de ello, como ejemplo, los miles y miles de euros que hemos invertido en un museo, ¿no? Esto no es negativa para fomentar la cultura, ni mucho menos. Museo que también tendremos que esperar un poco para saber lo que cuesta en las arcas municipales. Hablo de su construcción, de su mantenimiento, de dotar de contenido, porque si no el museo tampoco nos lleva a ningún sitio. Porque del proyecto inicial al definitivo hay una diferencia importante, como ya denunciaron activamente sus ahora socios de gobierno, Esquerra, cuando estaban en la oposición. Pero esto será otra pregunta de pleno. Nuestra pregunta es, dado que aún no han publicado el plan de mandato del nuevo gobierno, o nosotros no lo hemos sabido encontrar, no sabemos qué medidas contemplan en materia de vivienda, si además de exigir su implicación al Ministerio de Transportes y Movilidad Urbana, al Departamento de Territorio de la Generalitat, al Congreso, al Senado, etc., nos gustaría saber si en este proyecto o en este plan de mandato de gobierno de los comunes y Esquerra tienen algún plan, proyecto o medida y en qué consiste para construir vivienda asequible y de verdad, ya que en Santa Perpetua tenemos mucha carencia y demanda de ella. Gracias. Té la paraula el senyor Sergi Hernández. Endavant, regidor. Em sap greu, però ha fet vostè una pregunta relacionada amb habitatge, pla d'inversions, pla de mandat, i per tant, amb el permís de l'alcaldessa i el meu company regidor, em posaré el barret de portaveu en un moment. A veure, en primer lloc, dir-li que el pla de mandat sí que està publicat, s'està elaborant el pla d'acció municipal, que lliga una definició estratègica de l'acord de govern, o sigui, de l'acord de mandat, que va ser, jo crec, que el primer document que es va publicar a la configuració de l'equip de govern, i per tant allà té absolutament totes les mesures de l'acció de govern, entre elles també la d'habitatge. Per la part de museu, senyora Valenzuela, vostè sap, i a més el seu grup municipal va participar en l'acord de les inversions, que el museu és un projecte de ciutat que engloba molt més enllà, no només l'activitat, sinó el finançament, o sigui, és una gran despesa i una gran inversió per recuperar patrimoni, però també ha sigut cofinançat per fons europeus i fons FEDER, i vostès estan absolutament al corrent de les xifres d'inversió i també de la presa de decisions. Entorn al preu de lloguer, és una discussió que hem tingut i amb molta profunditat en tot el procediment d'elaboració del Pla Local d'Habitatge, en sessions d'equip de govern on s'han fet dinàmiques de participació i també de discussió política, i de la qual he de dir que també estan al corrent i han sigut molt profitoses, i el que vostè diu, hem parlat moltíssimes vegades, no només en sessions internes de coordinació de govern, sinó també en sessions públiques. És cert que és una perversió que el preu de l'habitatge de protecció oficial se li digui protecció oficial. És cert,
És cert, és absolutament cert. Però vostè també sap que l'Ajuntament genera la planificació urbanística per destinar habitatge de protecció oficial al nostre terme municipal, principalment al sector d'urbanització prioritària com és Can Filua. I el preu de regulació d'aquesta figura urbanística de protecció el delimita la Generalitat de Catalunya. I aquí on hem tingut infinitats de converses a l'hora de planificar l'estratègia d'habitatge, on dèiem que aquests preceptes de regulació per part de la Generalitat estaven dimensionats i fets amb dogmes absolutament neoliberals, per tal de promoure a les promocions als promotors privats, per tal d'inundar o augmentar l'oferta, esperant una solució màgica per la regulació del preu del mercat lliure. Aquesta dinàmica és absolutament contrària a la política tant urbanística com d'habitatge de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Per tant, més enllà del nostre pla d'acció, més enllà de les mesures que jo crec que estan sent molt exitoses, i vostè té en bona part el número i el nombre d'efectivitats, perquè principalment es van establir a la darrera legislatura, una de l'acció també política que fa l'Ajuntament és reclamar a la Generalitat de Catalunya la regulació del preu del mòdul del preu de l'habitatge de protecció oficial. Gràcies, regidor. Regidora, vol dir alguna cosa? Endavant. Gràcies, senyor Hernández, per l'extensa explicació. Preguntaremos un poquito más para adelante porque ahora yo creo que deben pasar unos meses para que dejemos de oír lo de ustedes estaban, ustedes votaron. Claro, nosotros votamos muchísimas cosas. Estábamos en un equipo de gobierno y si algo tuvo el PSC en esa legislatura es la fidelidad que tenía a sus socios de gobierno. Con lo cual nosotros votemos muchísimas cosas a favor. Posiblemente si hubiéramos tenido más regidores o más pesos, se hubieran votado otras cosas o de diferente forma. Eso ya no viene a cuento, es harina de otro costal. Pero claro, el discurso de ustedes estaban, ustedes lo votaron y tal, se convertirá en un mantra al final de esta legislatura. En cualquier caso, gracias por las explicaciones y un poquito más adelante a ver si vemos los resultados. Gracias. Molt bé, doncs, acabades les preguntes, s'aixeca el ple, però com els hi deia, per primera vegada, tal i com recull el nou ROM, hi ha un apartat on hi ha un torn de precs i preguntes per part del públic assistent i en aquesta ocasió tenim una pregunta. Per tant, les persones que us vulgueu quedar, no hi ha cap problema. Dir, abans de passar la paraula, que un cop aixecada la sessió plenària, el Reglament de Participació Ciutadana estableix la possibilitat de la participació directa de la ciutadania. Així, l'article 22 del Reglament estableix: una vegada aixecada la sessió del ple ordinari, l'alcalde o alcaldessa pot establir un torn de precs i preguntes per al públic assistent sobre temes d'interès municipal. Les intervencions tindran una durada màxima d'un minut i s'hauran de presentar per escrit al registre de l'Ajuntament amb una antelació mínima de 48 hores abans del ple. El nombre d'intervencions serà un màxim de 3 i la respondrà l'alcalde o alcaldessa, regidor o regidora, corresponent, que disposarà d'un termini màxim de 5 minuts per donar resposta a cadascun dels precs o preguntes. La persona que presenta el prec o la pregunta no podrà tornar-ne a formular fins passades 4 sessions. Correspon a l'alcalde o alcaldessa ordenar i tancar aquest torn. En aquesta ocasió ha estat registrada en temps i forma una pregunta per part d'un ciutadà. Per formular la pregunta, el ciutadà té un temps màxim d'un minut, com he comentat, i li passo la paraula al senyor Albert García per tal de que la formuli. Endavant. Hola, bona nit a tothom. En el ple extraordinari del passat 11 d'octubre es va fer l'aprovació inicial de les ordenances fiscals i amb la publicació de l'anunci al BOP, a l'ETAULER i a un diari de major difusió, s'inicia el tràmit d'informació pública i el termini de presentació d'al·legacions. Anunci, per cert, on hi trobem a faltar que especifiqui el lloc d'exhibició de l'expedient, tal i com indica l'article 83 de la llei 39/2015. Entenem també que en compliment de la llei 19/2014 de transparència, accés a la informació pública i bon govern, l'expedient sotmès a informació pública hauria d'estar publicat en el portal de transparència, tal com marquen els articles 5.1, 10.1c i 10.2. També entenem que més enllà de la llei, si es vol potenciar la participació de la ciutadania més enllà dels processos participatius dirigits, cal que l'accés a la informació sigui senzilla i sense traves. Per tant, preguntem per què l'expedient d'aprovació inicial a les ordenances fiscals no està publicat al portal de transparència, si així ho estableix la llei de transparència
d'aplicació obligatori per les administracions locals de Catalunya i, en tot cas, si es té prevista la seva publicació dins el termini d'informació pública. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Una vegada formulada la pregunta, té la paraula el regidor de Govern Obert, senyor Marçal Solà, per donar la resposta en un temps màxim de 5 minuts, tal com estableix el reglament de participació ciutadana. Endavant, regidor. Sí, bona tarda i moltes gràcies per la consulta. La llei de transparència diu que l'elaboració de normes s'han de publicar, però en aquest cas estem parlant d'ordenances fiscals que tenen una tramitació específica, és a dir, que es tramita i es publica de forma diferent. La llei d'hisendes locals diu com ha de ser aquesta tramitació i com ha de ser la publicació, que és el que hem fet. Per tant, hem publicat al BOP l'anunci i al taulell electrònic de l'Ajuntament. En aquest cas, en aquest anunci, diu que si es vol consultar l'expedient, tothom pot venir a l'Ajuntament i consultar-lo, incloent, si es volen còpies, doncs se li poden fer arribar. Per norma general es fa així, i és veritat que és una qüestió una mica complexa perquè cada ajuntament ho fa d'una forma diferent, però també les teniu penjades a la web municipal i a Transparència, ara sí. Hi ha molts ajuntaments doncs, que no tenen els expedients en tramitació en consulta a la web, inclús ajuntaments bastant grans. Però, de totes maneres, com una millora, en aquestes setmanes hem estat treballant a nivell tècnic per penjar tot el que tingui un contingut interessant per la ciutadania doncs, a les webs municipals. Gràcies. Moltes gràcies, regidor, i gràcies al ciutadà que ha formulat la pregunta. Molt bé, doncs donem la sessió per acabada. Molt bona nit. Finalitza el ple ordinari corresponent al mes d'octubre, que ha aprovat, entre d'altres, el calendari laboral de 2024 i una modificació de representants dels consorcis de l'Espai Natural de Gallecs i del sector de Can Filoà. A més, també s'ha aprovat una modificació de crèdits per valor de 275.000 euros. El ple ha aprovat una moció sobre els efectes negatius de la sequera en l'arbrat urbà i per plantejar una estratègia per la gestió de la infraestructura verda urbana, arbres i vegetació en general. La moció demana la realització d'una diagnosi de l'estat de les infraestructures verdes del municipi. La corporació també ha aprovat una moció per la resolució pacífica i de respecte a la legalitat internacional del conflicte a Gaza. La corporació ha demanat el cessament dels bombardejos, un alt del foc a Gaza, i ha denunciat els plans de setge i aïllament total, a més de la invasió terrestre que està preparant el govern d'Israel. La moció també ha exigit a l'estat d'Israel la fi de l'ocupació del territori palestí i el compliment de les resolucions de l'ONU. La moció ha estat aprovada amb els vots de Sant Barpet en Comú, Esquerra Republicana, PSC i els vots en contra de PP, Vox i Ciutadans. En aquest sentit, el regidor de Vox ha intervingut per manifestar que el ple no ha de tractar assumptes internacionals, entre d'altres arguments que ha manifestat. Per la seva part, el regidor de Ciutadans, Kevin Romero, ha titllat la moció d'antisemita i ha expressat que és un error comparar l'estat d'Israel amb una organització terrorista. La segona de les mocions sobre aquest conflicte ha estat presentada precisament pel grup municipal de Ciutadans i ha estat rebutjada pel ple amb els vots favorables del PSC, PP, Vox i Ciutadans i en contra de Santa Barbeta Comú i Esquerra. Tots els grups, a excepció dels Ciutadans, han aprovat una moció per a l'aplicació immediata de la regulació dels preus del lloguer contemplada en la llei estatal d'habitatge. La sessió plenària ha finalitzat amb precs i preguntes i també, i això ha estat una novetat, amb una pregunta del públic que ha estat possible gràcies a la modificació del reglament orgànic municipal, el ROM, ja que fins ara el públic no podia intervenir. Ha estat el darrer cap de llista de la formació de Junts, Albert García, ciutadà de Santa Perpètua, que ha preguntat sobre les ordenances fiscals i la seva publicació al portal de transparència. El regidor de Govern Obert, Marçal Solà, ha respost a aquesta demanda que la llei indica que les ordenances tenen una tramitació i publicació diferent, com ara el BOP i l'Etaulei, és on està publicada i que les consultes també es poden consultar personalment i a la web municipal. I això és el que ha donat de sí aquest ple municipal que ha finalitzat quan queden 10 minuts per arribar a les 8 del vespre. Gràcies per la vostra atenció. Bona nit.